La vaca Connie. La història de dos amics. Era un matí esplèndid i la Connie s'havia llevat molt d'hora per anar a passejar pel bosc. Adéu, mare, adéu, pare, i ens veurem al vespre. Adéu, Connie, que t'ho passis bé jugant al bosc i no tornis tard. La Connie va anar caminant pel camp i al cap de poca estona es va trobar el seu amic Patch. En Patch esperava la Connie al prat. Bon dia, Patch, m'alegro de veure't. Hola, bon dia, Connie. Què et sembla si anem a jugar al bosc avui aprofitant que fa tan bo? Sí! Visca! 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 En un arbust hi havia uns insectes molt curiosos que batien les ales. Mentrestant, els dos amics van buscar alguna cosa per jugar-hi. Si trobéssim un bastó podríem jugar a amagar-lo o a llançar-lo, però no en veig cap. Entrem en aquella cova? Una cova? Quina cova? No en veig cap, jo. Sí, aquella d'allà, la que hi ha al peu del turó. La veus, ara? La Connie i en Patch no l'havien vist mai, aquella cova, i es van quedar molt parats. Van anar a mirar-se-la de més a prop, ben entusiasmats. Què et sembla si hi entrem a veure què hi ha dins? Sí, ens divertirem molt. Serà una gran aventura. Sobretot no ens separem, així segur que no ens perdrem. Quan van ser dins de la cova, la Connie i en Patch van tenir una gran sorpresa. Caram, quina cova més gran! I mira, hi ha una sortida a l'altra banda. Anem a veure on porta. Oh! És molt emocionant. No l'havia vist mai, aquesta banda del camp. Vinga, anem a explorar-la. Els dos amics es van posar en marxa. Van travessar turons i prats molt bonics. Però, com que s'ho passaven tan bé, sense adonar-se'n, es van allunyar molt de la cova. Oh, cap on anem ara? No hi havia estat mai aquí. No ho sé, a mi tampoc em sona gens aquest lloc. Òndia, mira, mira quina cosa! Aquella pedra es mou tota sola. Els dos amics es van quedar molt parats i es van anar a amagar darrere d'uns arbustos. Però com s'explica com pot ser que la pedra es mogui tota sola? És molt estrany, oi? Sí, molt. Val més que ens quedem amagats en aquests arbustos. Però la Connie hi va anar a fer un cop d'ull. Potser és que hi ha alguna cosa a sota. Hola, parella, què hi feu per aquesta banda del bosc? Ostres, quina sorpresa! És el nostre amic, el tal Tot. Sou molt lluny de casa vostra. Com hi heu vingut fins aquí? Mira, és que hem anat caminant despistats i em fa l'efecte que ens hem perdut. Si pugeu a una muntanya ben alta, tindreu una vista d'un bon tros a la rodona i trobareu el camí. És veritat, moltes gràcies. No es mereixen. Segur que de seguida trobareu el camí de tornada. A reveure! Que bé, ets un bon amic, Tot. Som-hi, hem de trobar el camí abans no es faci fosc. Tot seguit, els dos amics van començar a pujar a la muntanya. Era molt alta i el camí era costerut. Vinga, som-hi, va, que hem d'arribar fins al cim. Però de cop i volta... He relliscat, quina poca traça que tinc. Vols que tornem a provar de pujar? Val més que no, perquè el camí de pujada és massa relliscós. Haurem de descobrir on som d'una altra manera.
Escolta, i si busquem algun amic nostre del bosc? Segur que en trobarem algun que sàpiga el camí de tornada i potser ens acompanyarà i tot perquè no ens perdem. Sí, ben pensat. Ja veuràs que tornarem a casa nostra en un res i no res. Som-hi! Els dos amics van emprendre la marxa molt contents perquè sabien que els animals del bosc els ajudarien. Però llavors van aparèixer uns núvols grisos al cel i es va posar a ploure. Plovia tan fort que la Connie i en Patch van decidir buscar aixopluc. Van veure dos insectes molt simpàtics que es refugiaven sota un bolet i al cap d'un moment ells també van trobar un recer. Sort que hem trobat aquesta cova! Calla, però si és la cova per on hem passat aquest matí. Tens raó, que bé! Hem trobat el camí de tornada! Quina aventura més fantàstica que hem viscut, eh? Però ara hem de tornar a casa. Vinga, no perdem més temps. Visca! Ja veig la sortida. De seguida tornarem a casa. I quan els dos amics van sortir de la cova van tenir una sorpresa encara més gran. Hola, us he sentit les veus i us he vingut a buscar. Us ho heu passat bé explorant aquesta cova? Oh, i tant! Ha sigut fantàstic! Hem travessat la cova i hem trobat un lloc que no havíem vist mai! Com que he pensat que després de jugar tindríeu gana, us he portat menjar. Sí que tenim gana, gràcies. Ets el millor pare del món. Ets molt amable. T'estimo molt, pare. Aquell vespre, quan se'n va anar a dormir, la Connie va pensar en el dia esplèndid que havia passat descobrint llocs nous amb el seu amic Patch. Bona nit, Connie.